Adéu, Gepa, com vas? Adéu, Marcel, què tens? Que pots parlar avui? I a quelcom que vas bé, no? No, s'ho perdut la veu. Un poc cada un, a fort de fer festa. Ara escoltem l'indicatiu, un Roma Mexicó. I bonjour, bon dia a tots els nostres auditors que nos escolten aquí. Veieu, en Marcel m'ha fet la festa. I pot pas parlar, doncs parlaré tot su. Provaré, perquè de temps en temps me fa mueques aquí. Si pas el que vol dir a la tècnica. Mais l'emissió és en marxa, doncs escoltarem l'indicatiu fins al vot. I en Marcel provarem d'anar a fer parlar. Provaré. Oh, Marcel, que ets anat a París de ja? No, pas encara. Voilà, venim d'escoltar l'indicatiu, doncs l'emissió ben desmarrar, i si érem jo aquí a l'estudió veuria un Marcel darrere la glaça i entrant de fer gestos, sembla un teatre de marioneta. Se fa el que vol dir, és amagat, ha perdut la veu, diu que vol pas més parlar, perquè me son fotut d'ell a l'indicatiu, diu que parlarà pas més de tota l'emissió. Donc anem a fer tota l'emissió amb gestos aquí, provaré de fer participar en aquesta animació que s'ha un poc de l'ordinari en l'estudió, és el primer cop que m'arriba de veure qualcú darrere una glaça entrant de fer gestos aquí, se passa, és entrant de llevar el braç, se fa el que vol dir. Però anem a escoltar un primer passadoble que se'n diu Toni. Aquell passadoble me'n vaig al dedicar un poc per un d'Argelès, és pas junt de l'estudió aquí, se'n segur que m'escuta, amb Toni. És un fervent de rugby també, i en estiu és un home que és entrant de servir sus a les taules i en un bar a la platja, i sé que se reconeixerà, i a més és un caçaire, un gran caçaire argelesienc. Donc anem a dedicar aquell passadoble a Antoni, sempre d'en Joan Moratà. Voilà, venim d'escoltar Antoni, un passadoble d'en Joan Moratà, i la música sempre continua allí dins l'estudió, darrere la glaça. Crieu-me, si tenia la televisió m'agradaria de vos passar aquesta emissió en directe, perquè hasta la càmera invisible fa reixit una cosa tan bonica de veure un home sense veu entrant de me parlar, de provar de me parlar amb gestos aquí. Anem a escoltar ara un passadoble que se'n diu Són els teus ulls. És un passadoble d'en Joan Moratà, sempre, que anem a escoltar i me cal apanyar perquè si no acabaré pas d'anunciar el disc. Voilà, venim d'escoltar els teus ojos, els teus ulls, que si voleu, i sabeu pas el que me volia dir en Marcel darrere el seu vidre aquí, I bé, aquesta tarda vos malfieu que si en Marcel pot pas parlar hi haurà quelcom que irà pas bé aquesta tarda si tenim de rebre el Guia Trobadors Catalans. Donc aquesta tarda és això que me volia dir amb els gestos aquí, me feia amb les mans, me feia dir que quelcom que se tancava i que s'obria, que volia passar ja. I me volia dir que aquesta tarda tindria pas veu per poder fer l'interviu del Guia Trobadors Catalans, i doncs per aquesta tarda ens excusem a prop dels nostres auditors. Aquesta tarda podrem pas fer l'interviu del Guia Trobadors Catalans, com era anunciat, perquè en Marcel ha perdut la veu i vol pas me deixar tot sol, perquè tampoc que jo tingui bestieses, perquè fora que la veure parlar amb aquesta veu que se li va, tampoc que jo tingui bestieses i que la llumi con calpa i que se pugui pastorenar. Donc, l'emissió d'aquesta tarda del Guia Trobadors Catalans és reenviada a dimecres que ve. Anem a vos passar un primer bocí de la llur casseta nova. És un bocí nou, és tot nou, és el primer cop que passarà sus l'antena d'una ràdio, hasta que sigui libre, o de Ràdio Perpinyà, o de l'URTF, o de fer-trobar el que vulgueu. És una innovació que anem a passar, puisque és el primer cop que passa aquesta casseta sus l'antena, i és una valsa guapa i bonica, voilà. Marcel, me fa gestos també. Doncs és una valsa guapa del Guia Trobadors Catalans que és jugada amb els instruments a plectre, com diuen, i que se'n diu Juanita. Anem a escoltar la Juanita pel Guia Trobadors Catalans. Voilà, venim d'escoltar la casseta del Guia Trobadors Catalans. És una casseta nova, doncs si la voleu escoltar la tenim aquí a la vostra disposició, perquè tenim cassetes, tenim disques també, els disques que són els mateixos els disques de la casseta, i sus aquesta casseta del Guia Trobadors Catalans hi ha la Tronada Alegre, la Juanita que veniu d'escoltar, la Nina, el Bracet, Cap a la Fira, el Panxista, la Cargolada, i d'altra banda hi ha el Saltero de la Cardina, la Filla qui ploré, Parodia del Cid, i aquesta la zona escoltada és ben bé la parodia del Cid m'he parlat en català,
em va venir de Biscay, Quina xança d'estre en França, El camí de la font, La Paloma, i creieu-me que La Paloma jugada pel Gueto Bardús catalans val el cop de ser escoltada, La balada de Vent de Banyuls i l'Ullada. Donc aquesta casseta la tenim aquí ja a l'estudi de Freqüència Sud. Donc si aquell primer bocí de Juanita vos ha agradat, vos recordem que tenim els discs i les cassetes aquí en venda a l'estudi de Freqüència Sud, doncs podeu venir a estrapar i podeu emportar aquestes cassetes o aquell disc com si els teniu directament del Gueto Trobadors Catalans. Donc encara un cop vos dic que l'emissió d'aquesta tarda, que era programada per aquesta tarda, és reenviada a dimecres que ven, perquè en Marcel que amb la fi se posaran, s'enratjarà, vos ho dic, s'enratjarà, me saltarà de sus i tot, Donc Marcel, pot pas parlar, pot pas dir res, no, home, vale, fem un curt, ara ho he dit. Donc aquesta tarda hi haurà pas emissió del Gueto Trobadors Catalans, ens excusem encara un cop, i anem a continuar el programa, anem a escoltar ara La Puntaire, és una sardana cantada per Ramon Calduix, i anem a l'escoltar perquè és una sardana que s'ha de l'ordinari, i veureu que empresa el programa que seguirà serà també quelcom de guapo i de bonic, Marcel? Pensem fins a morir. Voilà, venim d'escoltar en Ramon Calduix que nos cantava La Puntaire, i s'heu vist que en Marcel ha engegat la música abans que acabi de parlar, És un poc venjat d'aquí perquè diu que parli massa, i diu que si continuo me'ls canyarà, se fa si ho serà. Bon, anem a continuar la nostra emissió, anem a restar un poc satge aquí perquè diu que tothom telefona aquí perquè fem massa rialles i que ell se pot pasir el que vol, Donc ara anem a continuar la nostra emissió i me'n vaig a vos dir el que és aquesta emissió, puisque venim de passar al petit ball d'ofici habitual, i ara anem a continuar amb un especial Salomé. Anem a escoltar fora discs de la Salomé fins a la fi, doncs és a dir que passarem 10 discs de la Salomé, hi haurà sardanes, hi haurà cançons, i veureu que el programa és un poc variat i que agradarà a tothom. Doncs el primer disc que anem a escoltar, la primera cançó, és sempre de la Salomé i se'n diu A la plaça i en sardanes, i és el millor disc que vull atrapar per començar aquell programa de la Salomé. Les mans unides i els cors també. Voilà, venim d'escoltar doncs la primera sardana de la Salomé i ara anem a continuar sempre amb la Salomé, més serà una cançó, serà pas una sardana, serà una cançó. Ja l'havíem passat al debut de les nostres emissions aquí de Freqüència Sud i la torneu a escoltar amb ple perquè és una sardana, és una cançó que parla de les fonts, com hi havia abans, i escolteu, la sardana és la cançó Camí de la Font. Allà va un altre horari que Voilà, era Camí de la Font de la Salomé, era una bonica cançó, bonica i guapa. Bon, continuem amb la sardana de les monges, que és una sardana d'en Guimera i Morera. La sardana de les monges, sempre cantada per la Salomé. pel damunt de la tàpia la cara treu-les i diu bondadosa, balleu, balleu. Hola, venim d'escoltar la sardana de les monges, sempre cantat per la Salomé. I en Marcel, si ho veieu, a força de me repetir, veieu-me saltar de sus i m'escanyarà per de bones. Anem a escoltar la Salomé, que se'n va nos cantar el Rossinyol, és una cançó, després d'una sardana, és una cançó, i el Rossinyol veureu que és ben cantat sempre per la Salomé. Voilà, venim d'escoltar el Rossinyol, una cançó guapa i bonica, encara un cop, de la Salomé. I anem a continuar ara amb una... És una sardana que no havia estat demanada ja temps, i sempre ens deien que la passarien. I avui, puisque és una especial Salomé, anem a fer ple a tots els que no l'han demanada, cançó de mort i de guerra. Les canyes, home! És boig, És ben boig, me volia escanyar. Se fa si ha passat en directe sus al micro, era aquí en trin de m'escanyar. Marcel,
I puc parlar jo, si podes parlar, home, fanyater, si m'escanyes jo tampoc podré passaré i passarem per que que ningú podrà pas parlar aquí. Mireu que sabeu, és entrin de Sant Ratjat tot sol aquí, perquè pot pas parlar i pot pas parlar al mateix temps, provi del fer parlar, no jo me parla normalment i que em vol prendre el micro i après a fer, i per res que s'hi, dissabte de ser pas com farà, perquè tenim un bal aquí, un super disco dissabte a la sala Ferdinand Buisson a Argelès, aquí, dissabte 9 d'octubre, i hi ha un gran bal disco que serà animat per Freqüència Sud i en Marcel també, com és el director de l'estació i te'n res de sèrie. Mi si parla pas com vull, si pas el que se passarà, perquè tothom te parlarà d'un band com de l'altre, com jo som entrin de parlar aquí indirectament, Urosment que tenim el vídeo que no separa, que tenim el disc que s'estan desmarrant, m'ha afanyat de m'amagar de seguir que la sardana no l'ha desmarrat, Donc ara anem a escoltar, després una sardana que anem a escoltar, ara anem a passar Muntanyes Regalades. No, és pas una sardana, te dic. Reiera de non. Mira aquí, sí, home. Vale, Muntanyes Regalades, una cançó que és cantada per la Salomé, més la Muntanyes Regalades novel·la versió, doncs després a la Muntanyes Regalades com tenim l'habitud d'escoltar, i la Salomé se'n van a presentar dins de la versió tota nova. El disc és acabat. Sí, home, arribi, home, tenc que dir, aviam, és un regit que m'hem de fer parlar, m'he anat aquí a respondre del telèfon, perquè ell diu que hi pot respondre perquè te'n pas la veu que passa al telèfon. Jo m'havia un poc tardat i s'han regit a fer parlar. Donc ara anem a escoltar, sempre per la nostra cantaire Salomé, una sardana ara, que se'n diu Lluna de Mort. Què en dius, Marcel? L'he passat tu la teva lluna de mort? No, ja s'ho comprès, home. Fem-ho curt. Ale, lluna de mort.